Avui, a la piscina comunitària, ens acompanya una de les cares més conegudes de Catalunya. Un home que ha fet de tot. L'hem vist al teatre, a la tele, al cinema, presentant actes, fent pregons a les festes majors. L'hem sentit a la ràdio i també l'associem la seva veu a la de Rowan Atkinson i, sobretot, a la de Woody Allen. Piscineros i piscineres, un fort aplaudiment per Joan Pera. Doncs que no sé. Ell és Joan Pera, la veu que estava sentint fins ara, segur que l'heu reconegut tots, la meva és una altra completament diferent. Que és tan difícil, com diuen, aquesta tècnica del doblatge? És complicat. Sí, suposo que deu ser complicada. Ho suposo. Suposes. Ho suposo, perquè és una d'aquelles coses que sempre vas aprenent, sempre. Cada pel·lícula és diferent, cada personatge és diferent, cada manera d'actuar dels personatges és diferent i segons la pel·lícula és diferent. Jo quan doblo el Woody Allen, primer he de veure què vol dir, perquè hi ha pel·lícules que són tristes, pel·lícules que són sèries, pel·lícules que donen missatge, pel·lícules que vol fer riure. També cada personatge és com diferent. Però, de tota manera, és una tècnica que s'aprèn amb els anys, amb el temps, anant fent. Quin és el procés una mica perquè la gent ho visualitzi? Tu et posen allà, veus la pel·lícula? Sí, veus la pel·lícula i els 20 primers anys ho fas bastant malament. Sí. A partir dels 30 comences a intentar encaixar. I als 50, que és quan fa 50 anys que en fas, que ja ho saps fer bé, llavors ja no et volen perquè ets massa sentit. La durada, diguem, professional d'aquesta feina, que serien exactament uns 5-10 anys, és a dir... La durada per guanyar-t'hi la vida? Sí, o no ets ni massa escoltat, ni poc escoltat, però ho fas prou bé com per doblar. Bueno, sí, diguem uns 10 anys. Que és complicat, Sí, sí, és complicat perquè, esclar, quan no et criden perquè no ho fas bé. Sí. I si arribes a fer-ho bé, com jo, tan bé, llavors només et criden per fer aquell perquè ja ho fas massa bé. T'hem vist al teatre, a la tele, al cine, fent de tot. De tot això que fas, que ets una persona tan polifacètica, què és en aquell moment on tu t'hi trobes més còmode, on disfrutes més? Bueno, jo sempre dic que les interpretacions, com l'art en general, té punts màgics, punts àlgics. I aquest punt el pots trobar rodant una pel·lícula, fent una sèrie, moments determinats, o fins i tot fent un doblatge. Pots trobar aquell moment que dius, ostres, que bé que m'hi he sentit. Ara, el que té més possibilitats de tots és el teatre. Perquè el teatre ja en si ja es crea la màgia. Quan tires el taló en l'aire i es comença la comunicació amb la gent, ja es crea una màgia que si l'empatia de la gent i del lector és completa, només ho té el teatre. El teatre és una cosa d'aquestes que fa molts anys que dura, no és del nostre temps, no ens enganyem, no és cibernètic, no és fílmic, però és l'única cosa que té una màgia especial que quan l'aconsegueixes, llavors ja és l'hòstia, que diria, ja és. A mi m'agrada molt el teatre, però aquesta gent són més de tele. Sí, els veig que estan a la piscina. Saps quan una cosa t'està quedant rodona o no, i a vegades això pot passar a la televisió i pot passar al teatre. El que passa amb el teatre ho notes de seguida. En el moment que tu estàs actuant i la gent ja et comunica amb un petit soroll, amb un xiu-xiueig, amb una rialla, amb un aplaudiment, ja saps que allò. L'altre ho has de guardar per quan surti. Si és una pel·lícula, de vegades pot ser un any, si és la tele, de vegades pot ser 5 o 6 dies, o un mes o 2 mesos, i al cap de 2 o 3 mesos sí que la veïna de dalt et diu «Oi, et vaig veure a la tele, em va agradar molt». Però, esclar, ja no hi ha aquella màgia. A més, en aquell moment, quan t'ho diu la veïna, estàs fent uns macarrons i penses, bueno, a veure si em queden bé els macarrons. Ja no hi ha aquella cosa. Quan surts a la tele, amb alguna sèrie que havia sortit, per exemple, El cor de la ciutat, o aquesta última que fèieu, Els Pera, 13 anys i un dia, la gent et para i poden parlar una mica del personatge. Però una persona com tu, una cara tan coneguda ja, la gent quan et para pel carrer, què et diu? Què és? M'heu fet riure molt, m'ho passo molt bé, ha sigut una teràpia extraordinària. Oi, que bé que m'ho passo quan et veig. En negatiu no n'hi ha, normalment. Normalment jo vaig pel carrer i quan veig algú que fa mala cara, és que ja ni li pregunto. Ja pas per un altre cantó. En canvi, quan veig una senyora que em mira i em somriu, dic, què, que li vaig agradar? Sí, home, ara quan veig un que em mira i fa així, penso, ui, mare Déu, què? Ja passo per l'altre C, l'altra vorera... Per exemple, el Mr. Bean, que jo soc molt fan del Mr. Bean, tu també feies el doblatge del Mr. Bean, però Mr. Bean, clar, no parla gaire. No. Però es cobra igual. No, tampoc.
No, aquest és un del hàndicap. Encara és més complicat fer aquesta mena de doblatges o no? Sí, esclar, perquè jo, per exemple, si doblo el Woody Allen, de vegades em diuen com el dobles. I moltes vegades el doblo amb l'actitud que té, no tan sols amb les paraules, amb el que diu, o sigui, el que diu en castellà, en català, sinó perquè veus com actua i aleshores les paraules ja et surten soles. En canvi, en allà, esclar, doblar l'actitud només amb un gest, i allò que faci gràcia és molt complicat, perquè si jo et faig un acudit de 3 o 4 paràgrafs, al final riuràs, però si només et dic thank you, esclar, de posar les orelles aquelles i... En quin moment estàs ara, Joan, de la teva carrera? Quins projectes hi han de cara a les coses més immediates i les coses més allà? Bé, jo ja, per desgràcia, sóc un referent, no? I esclar, aleshores... Per desgràcia. Sí, perquè mentrestant vas lluitant per arribar a ser alguna cosa. Ara ja sóc el que sóc i ja estic llest, ara sí que ja estic llest, ja ets el que ets, ja no pots enganyar ningú. Jo quedaria bé, però s'ho creuria poca gent. Jo tot el juliol faré La glòria del mercat, que és una comèdia que vaig escriure jo, que la vam posar en el Condal així una mica perquè em feia gràcia a mi, però no perquè fos... I en canvi ha tingut un èxit. Està funcionant. Molt. Però tinc torner tot l'estiu, amb el Joc dels Idiotes, amb la Lloll. I després el projecte més immediat és tornar a fer l'Estranya parella amb el Paco Moran. La tornarem a fer. Sí. Això és un titular, això. L'ha vist tothom. Això és un titular Aquest és titular. A quin teatre? Segurament al Condal, però sí, és un titular. Tampoc, ja em va dir el Paco, no la quiero hacer 6 años. Nada, 3 mesos. Bueno, 3 mesets, 4 mesets, que també és un regal que ens fem i que fem a la gent, perquè vam omplir-se un Sant Jordi, perquè vam estar 6 anys i perquè va ser un moviment social. Però que ara potser no caldrà assajar, no?, després de tant de temps, ja us ho deveu saber de memòria, o fareu uns quants assajos perquè acabi la cosa de tornar... No sé massa com anirà, però pensa que la vam assajar 3 mesos i un cop la vam estrenar no vam dir res del paper. Vull dir que... Quines ganes també d'assajar aquí 3 mesos si després no direm res. Suposo que quan passes a ser un referent també una de les poques coses que et queden és transmetre el poc que has après a la gent més jove, que els hi fa gràcia començar. Esclar, aquest és el gran projecte de la meva vida, no? Aleshores, amb la gent de casa, per dinamitzar una mica també tota la nostra història, perquè vulgues no vulgues, els Pere som els Pere, hem creat un estatge, hem fet un estatge d'una setmana a Camprodon. Per què Camprodon? Perquè jo he vist les fotos a la pàgina web, allò és espectacular. Clar, per això, perquè jo vaig veure les fotos i vaig dir aquí. Aquí. I perquè d'alguna manera també estem allunyats, almenys durant una setmana, de tot el que ens envolta de preocupacions diàries i tal, de fer un relax allà, però un relax parlant, discutint, ensenyant, projectant, donant camins, vies, explicant tot el que nosaltres sabem de cine, de teatre, de televisió, de ràdio... Això està obert a tothom, perquè la gent potser veient Joan Pere i Roger Pere diu poder no va per mi. Això es farà la setmana de l'11 al 19, de juliol, a Camprodon. Queden molt poques places, perquè tampoc no és un lloc molt gran. Algun dia ho farem per 2.000, 5.000, 10.000 persones. De moment només ho fem pels amics, pels que vulguin ser amics nostres, o aquella persona que els interessi. Què s'hi prendrà aquí? Què hi fareu? Què ensenyareu? Doblatge i tal? Sou vosaltres dos, els professors, Roger Pere i Joan Pere? No, hi ha un staff de professors, de professors professionals, que són els que donaran les classes. Jo estaré allà de coach. De coach. Entrenador dels entrenadors. No, molt millor coach que entrenador, sí, sempre em muda més. Pots pujar ben bé 20 euros si dius coach. Què dius? Sí, home, soc coach, 20 euros més. Ho dic perquè a la meva època em diríem tutor, conseller, el que vulguis, jo estaré allà tots els dies. Faran les classes tècniques, vaja, la meva supervisió, i farem doblatge, farem ràdio, que és una cosa que se'n fa molt poc i és molt pedagògica. Pensa que per fer una obra de teatre pots estar 3 mesos assajant. Per fer un radioteatre ho pots fer en 2 hores d'assaig, i en el qual tota la intensitat de la interpretació surt igual que en uns altres llocs. Farem també teatre al carrer, farem teatre normal. Normal i corrent. Normal. El teatre còmic, el que jo sé fer més. Això que diuen que faig molt bé el dramàtic, però bueno, jo ho sé fer tot ja, la meva edat ja... És un referent, és un referent.